El Museu del Calçat i la Pell acull des del passat divendres un projecte en el qual 8 cuiners integrants de Chefing interpreten el model de sabates de 8 empreses de l'Associació de Fabricants de Calçats a Faca. Vaig contactar amb Chef Sins, que representen la unió d'un sector importantíssim dins la nostra comunitat autònoma com és la gastronomia, i els vaig demanar que pensassin en un projecte allà on se pogués juntar indústria del calçat i gastronomia. L'Ajuntament d'Inca i Chefing han unit esforços per posar en marxa aquesta exposició. Agradecer a los 8 chefs, por supuesto agradecer a Faca y a las 8 marcas que han se han brindado que cogiéramos sus zapatos y los rompiéramos, Andreu. Hay un zapato cerrado por la mitad, quemado, otro con un anzuelo clavado, es decir, hemos hecho cosas muy raras con el zapato. Gracias por confiar en nosotros para hacer este proyecto. El considerat millor fotògraf publicitari gastronòmic del món, Nando Esteve, ha realitzat la fotografia final de la composició de cada chef. En este caso, pues 8 marcas internacionales que han podido ceder los zapatos para estas obras, 8 cocineros, los cuales son colegas. Creo que hemos podido trabajar lo más cómodo posible dentro de una presión que es la fotografía, ¿no? Una presión de cómo va a quedar o lo que se hace es muy diferente. Y yo siempre con respeto, ¿no? Porque los maestros son ellos, yo simplemente intento interpretar, ¿no? Con fotografía estas obras, ¿no? Obras culinarias, y sobre todo sentirse orgulloso por poder participar con ellos, ¿no? Creo que es una oportunidad muy, muy buena para mí, para mi carrera, y espero sobre todo poder conseguir no solo retos personales con esta colección, sino verlos, ¿no? con todos vosotros y cómo viaja hasta ahora, ¿no? L'objectiu és aconseguir una exposició en projecció internacional que demostri la potència de la indústria del calçat i de la gastronomia mallorquina. Aprofitam que venen a les nostres illes més de 13 milions de turistes i exportam avui una part important, un nou model de producte, que és la gastronomia. Aquesta famosa gastronomia mediterrània, que a més és elevada a tot Europa i a tot el món, i que evidentment aquí hi ha un clar exemple de molts bons cuiners que són representació de la nostra cuina i que venen la nostra illa, o les nostres illes, o la nostra ciutat. Per això jo crec que la cert és haver aconseguit combinar present i passat, com és el món del calçat, per aquesta tradició que té la nostra ciutat i la nostra comarca, en la presència d'aquestes marques, i tenir la capacitat de combinar-ho amb una economia, amb un sector emergent com és la gastronomia. Aquesta exposició romandrà oberta al públic al Museu de Calçats fins a final de maig.